Senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors, el Pla Zonal de Residus establia a l'any 2002 que a València li corresponien almenys 3 ecoparcs, un per cada 300.000 habitants que té la ciutat, del tipus D, els més complets que n'hi ha. A molt de retard es va posar en marxa el primer de tots, localitzat al polígon de Vara de Quart. Des de la seva posada en funcionament, aquest ha tingut un gran èxit en quant a la seva utilització per part dels veïns i veïnes de la nostra ciutat. Malgrat l'avanç, aquest ecoparc es mostra del tot insuficient per atendre les demandes de tots els veïns de la ciutat de València. Està situat a un dels extrems de la ciutat, concretament al sud-oest. Aquesta situació desincentiva els veïns que viuen a altres barris de la ciutat, sobretot a la zona nord, que han de creuar tota la ciutat i que per a poder dipositar-hi que les deixalles. A això se suma que el segon ecoparc que projectat i anunciat per l'equip del govern del Partit Popular de la ciutat a l'any 2008 i que podem trobar en premsa declaracions del que era entonces regidor de Medi Ambient, que afirmava que per al Nadal de l'any 2008 estaria construït un ecoparc a la zona nord. Han passat quasi 4 anys i encara estem esperant el que és un greu incompliment del pla zonal que dificulta les possibilitats de reciclatge dels veïns i veïnes de la zona nord, que paguen la mateixa taxa que els veïns i que de la zona sud, però que no poden gaudir de les mateixes prestacions a prop de sa casa. Quedarien per construir encara un tercer ecoparc a la zona oest de València, a Benimàmet o a Campanar, però per això s'ha de desenvolupar un pla parcial del Pla General d'Ordenació Urbana. I un quart ecoparc que va comprometre a fer l'Ajuntament a la zona de les pedanies del sud. Es dona, doncs, una situació de clara insuficiència i d'incompliment del Pla Zonal de Residus. Recentment hem pogut llegir en premsa declaracions de la regidora cap de l'àrea de Medi Ambient i també presidenta de l'ENTRE, la senyora Maria Àngels Ramon Gin, on va declarar que l'ENTRE podria adoptar el mateix sistema de premi per als veïns i veïnes que recentment ha instaurat el Consorci de Residus que opera a les comarques valencianes de l'interior. A Compromís, la idea de premiar els veïns amb bons de compra en comerços pensem que va en una bona direcció, però que seria millor que si en lloc de regalar bons de compra s'instaurara un sistema de bonificació de la taxa TAMER per a aquelles persones que més reciclen. D'aquesta manera s'incentivaria el reciclatge alhora que se premiaria econòmicament a aquelles famílies que més reciclen i el que seria una mesura molt bé acollida en els temps de crisi en els que ens encontrem ara. Per tot això, el grup municipal Compromís presentem les següents 3 propostes d'acord. Primer, iniciar la construcció immediata de l'ecoparc de la zona nord de València, sempre de manera consensuada amb els veïns i veïnes de la zona, de forma que els veïns dels barris i de les pedanies del nord de València puguen gaudir també d'una instal·lació de reciclatge a prop d'on viuen. La segona proposta seria presentar un pla d'execució del tercer ecoparc previst al Parc Zonal de Residus, detallant la seva ubicació i terminis d'execució. I per tercera, instar a l'entitat metropolitana per al tractament dels residus a que establisca un sistema de bonificació de la taxa TAMER de forma que aquells veïns i veïnes que més residus reciclen als ecoparcs vegin disminuïda la seva taxa. Moltes gràcies. Sí, senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors. Senyora Ramon Gin, ha començat vostè parlant de l'incompliment dels plans zonals.
Els plans zonals se poden ajornar perquè sí que canvien les situacions, però mai se podran aturar. El que nosaltres demanem és que en la mesura de lo possible s'agilitzi al màxim la construcció del segon ecoparc a la ciutat de València, perquè les característiques d'una ciutat com Alboraia no són les mateixes que d'una ciutat de València, i que se tingui en compte el planejament urbanístic de la construcció del tercer ecoparc. Ha parlat vostè, i com bé ha dit, que des d'octubre del 2011 els veïns de València que poden deixar deixalles als ecoparcs de l'entorn de la ciutat de València. Aquesta informació caldria que la tingueren també dos sectors. El primer, els veïns que no saben que hi ha hagut aquest canvi i que encara pensen que no poden anar, per exemple, a Alboraia o a Sedaví. I sobretot també als treballadors d'estos ecoparcs que todavía continuen fins fa res demanant la identificació als veïns i dient-li que no. És només una campanya d'informació que li correspondria a vostè com a presidenta de l'ENTRE. I voldria acabar la meva intervenció dient-li una cosa, senyora Ramon Llull. Vostè m'acaba de donar una dada, que són les 7,8 tonelades que s'havien tractat a l'ecoparc de Vara de Quart. I que aquesta dada jo la vaig formular i que com a pregunta escrita a la Comissió de Medi Ambient del darrer dilluns. I la resposta que vaig tindre és que se la tenia que preguntar al meu representant a l'ENTRE. Sí que m'agradaria fer un aclariment, senyora Ramon Llull. El meu representant a l'ENTRE és vostè. A l'ENTRE no estan representats partits polítics, sinó que estan representats ajuntaments. Jo no he de per què demanar-li a un regidor d'Albutxec o Alboraia que me faci una pregunta en referència a l'Ajuntament de València. He de fer-se-la a vostè. Per això tornaré a demanar aquesta informació a la propera Comissió de Medi Ambient. Moltes gràcies.